la disminució brutal que estem tenint, patint, de recursos, no només amb l'educació, sinó als hospitals, als centres socials, la precarització a tot el sector de serveis, a tot el comerç, a les caixes, a tot arreu, totes aquestes retallades, tot i així, aquesta societat sortirà de la crisi, sortirem de la crisi, segur, però hi ha moltes maneres de sortir de la crisi, perquè no hi ha mal que 100 anys dure. Es pot sortir dempeus, amb empenta, o es pot sortir de genolls. Mireu, de genolls jo crec que hi ha sectors que sortirem. Sortirem de genolls de la crisi. Però això significa que ens podrem posar dempeus una altra vegada. No tenen vergonya. No tenen vergonya i volen reduir les administracions amb una excusa, el dèficit. Volen reduir ara l'administració local, una administració que és la primera línia dels serveis públics. És una administració propera als ciutadans que en un moment com el d'avui, que en un moment que estem vivint, és el que tenen més a prop per poder donar-li els serveis més bàsics a la nostra ciutadania. Del 2008 al 2012, en la FES, solamente en la FES, en toda España, se han perdido 370.000 puestos de trabajo. Se han cerrado más de 23.000 empresas pequeñas por la reforma laboral, por la facilidad que le ha dado este gobierno a las empresas, a los empresarios, para despedir, para facilitar el destruir todos nuestros derechos y todas nuestras conquistas. Necessitem omplir els carrers de gent el dia 6. Lo necessitem per tenir drets, per acabar amb aquesta reforma laboral, per acabar amb la reforma de les pensions, per acabar amb les retallades, per recuperar els drets de la funció pública i de la resta de treballadors i treballadores. Per això em fa aquesta crida. Necessitem una participació ampla,